La seva conselleria o la seva vicepresidència és un xiringuito, una manera de preparar la candidatura de Juanfran Pérez Llorca per al 2027. Hem deixat d'executar en el 2024 863 milions d'euros de fons europeus del mecanisme de resiliència, que vostè ha dit que vostès tenen que només en aquest cas gestionar i executar. Doncs ni saben gestionar ni saben executar. I crec que és important que tots els valencians i les valencianes sàpiguen on està el conseller, com ho és la publicació de la caixa fixa, que en el mes de maig publicaren la caixa fixa del 2024, en el mes de maig d'aquest any, del 25. Diu molt de l'opacitat del Partit Popular en aquests temes de transparència. I per últim, senyor conseller, li vull preguntar sobre el tema de comunicació. Vostès van a tindre la mateixa política del senyor Cuenca de cridar als mitjans de comunicació per a atemorir als periodistes i a les empreses amb la publicitat institucional si no publiquen o no els agraden les informacions que estan apareixent en els seus mitjans de comunicació?